L'Hospital Clínic de Barcelona necessita definir ja ara el seu projecte de futur, un projecte que garanteixi l'excel·lència en la docència assistencial i investigadora que té i és reconeguda arreu del món. Els espais que té ara l'Hospital Clínic han quedat petits i han quedat obsolets per les necessitats de la medicina i estem posant en risc el futur d'un dels millors hospitals de Barcelona. En la valoració de les alternatives d'aquest projecte cal tenir en compte els aspectes hospitalaris, però també l'impacte que ara mateix l'Hospital Clínic té a nivell econòmic i a nivell social sobre l'Eixample de Barcelona. El té gràcies als milers de treballadors de l'hospital, a les desenes de milers de persones que es visiten cada any, als centenars d'estudiants que acull la universitat. Un ecosistema viu i dinàmic que el composen no només l'hospital, sinó també consultes auxiliars, laboratoris i centres de recerca. És per això que si en algun moment l'Hospital Clínic hagués de sortir de l'Eixample, caldria buscar una alternativa econòmica i social igualment potent. Altrament deprimiríem l'Eixample i deprimiríem de retruc la ciutat de Barcelona. És urgent que l'Ajuntament actuï des de ja. Per això exigim que es faci un estudi en detall d'aquest impacte econòmic, d'aquest impacte social que té l'hospital a l'Eixample, perquè ni l'Eixample ni la ciutat de Barcelona es poden permetre un altre impacte negatiu com el que va ser la Nissan, el tancament de la Nissan. Només cal que l'Ajuntament actuï des de ja. Hi ha prou temps per fer-ho, però cal que per una vegada s'ho agafin en sèrio, entenguin la importància d'aquest projecte i liderin. Nosaltres hi serem amb la màxima exigència i amb el màxim rigor.